La Fira de Nadal i del Torró Artesà ha portat també Baix de Fol de la mà de Cardanses, amb l'acompanyament de la música del grup Lo Quartet. Les danses tradicionals han fet de la Fira un espai de diversió, riures, música i, sobretot, molts balls. Cardanses ha fet que els visitants de la Fira s'animessin a ballar amb les seves danses tradicionals, on no ha pogut faltar el ball més tradicional de Catalunya, la sardana. Aquest grup de danses de Catalunya i d'arreu d'Europa han aconseguit fer moure la Fira de Nadal amb el grup de música Lo Quartet, que ha tocat un gran repertori d'estils musicals, des de la jota fins al vals. Enguany, la plaça Anselm Clavé s'ha omplert de gent amb ganes de ballar i passar el fred d'aquest desembre, on ni els més petits s'han pogut estar de moure el cos i animar-se a la festa.